Amb el lema Tota pedra fa paret, fa anys que l'Ajuntament de Vilafranca va desenvolupar una sèrie de senders per a donar a conèixer a la resta del món el seu patrimoni arquitectònic més important. Els murs de pedra complin tot el seu territori i que separen propietats i camins. Són una autèntica obra d'art i paciència que ha perdurat després de centenars d'anys. Els membres de Sendecoex, el grup de senderisme del Col·legi Oficial d'Infermeria del Coex, han volgut conèixer este patrimoni i han recorregut a tot un expert, Sergi, propietari de l'alberg La Parreta de Vilafranca, que ha sigut l'encarregat en esta ocasió de guiar i mostrar estos murs i estructures de pedra als excursionistes. Per la zona del nord d'Espanya, que hi ha construccions semblants, construccions d'origen celta, saber construir es poden fer segles i milers d'anys que les saben construir. Així, diguem, l'explosió, no sé si és esta, ara mirarem, que dintisme penso que té 1934 o això, vull dir. Persones ens van donar cita en esta ocasió per fer un recorregut senzill, d'uns 10 quilòmetres on van poder veure meravelles com els assagadors i caletges per on circulaven el ramat i els veïns, les ingenioses portes de fusta de ginebre o este enorme corral on diuen les males llengües que hi vivia un conegut lladregot del poble, però que per sort nosaltres vam trobar buit. Així controlar de tot, el que és que esta caseta, si està en un hi ha pedregals que són així. La marxa, acabar la ruta, molt ben guia, i jo estic de vacacions, igual que una tarda avui. Però amb la gent, i no res, d'ací a poc ja programar a veure quines són les rutes, ja tenim ahí els destinos pensats, per a Fontanilla, per Onda, per Cabanes, en Artana, les filles aragoneses, tenim ahí coses que fer, i si la gent s'anima i d'ací a poc ja podem programar els fitxers. Pareix molt bé i la repetiria. La que és que està... Que més t'ha agradat? El que més m'ha agradat, doncs les casetes aquestes de pedra. Això és el que més. Ho coneixia ja? Bueno, a lo millor d'altres llocs, d'Entiris sí, també hi ha alguna per ahí. Entiris també, quan vas allí també hi ha. El entorno és muy bonito y el grupo de gente encantadora y el personaje este que nos está aquí acompañando y presentándonos el paraje, pues lo está haciendo muy bien. Lo recomiendo para todo el mundo. Pues vam estar l'any passat, però vam anar per una altra part. Entonces, tota esta zona no la coneixia i sí que m'està agradant. Sí, molt recomanable. Fer una volteta, un poc d'aire, sempre va bé. De ahí de la competencia.
final els senderistes van poder gaudir d'una ruta mixta on van poder veure alguns dels millors exemples de construcció en pedra en sec, tot i que hi ha més. Si vols fer una d'aquestes rutes has de saber que són tres: el conegut com itinerari del Pla del Mossorro o dels pastors i ramaders, l'itinerari de les Virtuts o dels agricultors i masovers i, per fi, l'itinerari del Bosc de la Parreta. Nosaltres vam preferir descansar després de la caminata i donar-nos un xicotet homenatge dinant a l'alberg La Parreta. I és que hem d'agafar forces per a la pròxima eixida de Sendecoecs.